està representada, doncs és una final. Després és clar que ell era el lloc que amb les festes cremant-se, però formava part de la cerimònia perquè tenen futur. Vaig tenir Verdaguer tan aviat com vaig obrir els ulls al món, perquè com que vivíem a davant del monument, doncs de seguida em va ser familiar aquella mena de monument de pedra que impressionava de petit quan comences a descobrir el món i el que t'envolta, doncs veure aquella mena de monument a Verdaguer, doncs allò impressionava molt. Perquè, a més, tenia més d'una funció, aquell monument. Era un dels jocs preferits nostres, quan teníem pocs anys, d'enfilar-nos, de voltar, quan jugàvem a la cuit i amagar, anar darrere perquè ens veiéssim i formava part, diguem, del nostre teatre infantil quotidià. També era el lloc que en les festes formava part de l'escenografia de totes les festes. Si hi havia sardanes, el monument aquell formava part de l'escenari. O bé hi havia els músics, o bé els músics estaven en un altre lloc i es feia la sardana allà al voltant. I el que tinc també molt marcat en la meva memòria infantil és que hi varen trobar un home mort, un pobre captaire que s'havia posat allà per dormir i que ja no es va despertar. Jo vaig néixer el 37 i el 45 es va celebrar ja la festa que commemorava el naixement de Verdaguer. I ja vaig començar a descobrir què era allò. Quan em varen portar al seminari, jo tenia 10 anys. I el seminari no era a Vic, era a la Gleva, en el santuari de la Gleva, que pertany a Sant Hipòlit de Voltregà, allà sobre el Ter. I és el lloc on Verdaguer va ser, diguem, tancat durant una època quan el varen expulsar de Barcelona, li varen prendre tots els càrrecs, el marquès de Comilles el va treure de sobre, el bisbe de Barcelona va dir al de Vic que se n'ocupés ell, i Verdaguer va quedar tancat a la Gleva sense entendre què passava i què havia fet, perquè, efectivament, no hi havia una causa, diguem, visible que impliqués que se l'havia de castigar i d'expulsar de Barcelona. Perquè allà a la Gleva teníem mossèn Cintú, diguem, per esmorzar, dinar i sopar quasi bé. El capellà custodi de la Gleva era mossèn Joan Colom, que era d'altra banda un verdaguerista. I jo recordo l'entusiasme que ens va encomanar el dia que ens explicava la seva excursió, que en tornava del Pirineu, havent seguit una ruta verdagueriana cap al Canigó. I això era ja un privilegi sentir aquest home que es deia mossèn Joan Colom, la seva versió de la muntanya pirinenca i del Canigó que va escriure Verdaguer. La gran obra que representa Canigó, la muntanya de Canigó i la història que es teixeix al llarg del llibre i a través dels cants, és una història que posa en evidència el naixement d'una nació, que és la nació catalana i que està representada en el final del llibre quan hi ha la implantació de la creu al cim de Canigó, per significar que
hi ha una nova nació al món, hi ha una nova nació a Europa, i aquesta doncs, és presidida per la muntanya de Canigó, que comprèn doncs, les terres situades al nord i les terres situades al sud. El Canigó és un poema seriós que doncs, agafa una tradició popular de la muntanya, que és, diguem, símbol de tot el territori. El territori del nord, amb tota la Cerdanya que està al nord del Pirineu, fins doncs, a les terres de l'Ebre i de València, i les illes, i allò que també en diem els països catalans. Són els poetes i els, diguem, escriptors els qui creen aquesta figura de Canigó, com de muntanya simbòlica, que doncs, del mar fins al Pirineu doncs, és el territori on hi ha una gent que té una llengua diferent del castellà i que doncs, té també un projecte polític diferent. El nacionalisme que en diuen doncs, és un nacionalisme literari, poètic, però que enganxa molt amb tota la tradició popular i estimulat al mateix temps doncs, per totes les dificultats que es troba la llengua catalana, i fins i tot que els propis catalans deixen de creure en la realitat de la llengua. I Verdaguer és un dels que contribueix a que els catalans tornin a agafar confiança en la llengua que parlen. Però això ve del moment en què Verdaguer doncs, descobreix els Jocs Florals, participa en els Jocs Florals i decideix una cosa important, que és no escriure ni una ratlla en castellà. Aquest llibre, que és el primer que va sortir, recull el meu pensament que neix d'una reacció, diguem, contra la poca estima, per dir-ho en paraules doncs, ben clares, la poca estima que Verdaguer tenia i que potser, ara ja no tant, però que potser tenia en certs ambients i que doncs, s'alimentava d'això, de poca consideració i de poc estudi. I que, d'altra banda, doncs, va ser també Carles Riba que em va, diguem, en aquest sentit, doncs, em va acabar d'empènyer a ficar-me amb Verdaguer, perquè, doncs, tot i que Riba també doncs, em va colpir el dia que vaig llegir Verdaguer, aquest rústic genial. Amb dues paraules, amb aquesta capacitat que tenia Riba, amb dues paraules, rústic i genial, donava la seva definició de Verdaguer. I aquesta definició va prosperar i es va implantar, no en els mateixos termes, però es va acceptar, doncs, això. No venien a dir allò que la dita castellana diu amb la frase «sonó la flauta por casualitat», però s'acosta aquí. És a dir, de moment
es defineix com a rústic, és a dir, un home no urbà, no entrat a dintre de la dinàmica històrica, sinó fora de la història, però genial. Esclar, la cosa, doncs, la pregunta és, però escolti, és genial com a rústic? És que, bé, en fi, això va ser el que em va proporcionar el tret de sortida. Per desmentir això, em vaig ficar amb Verdaguer, tant en la biografia com en l'obra. I vaig descobrir que això era una falsificació del poeta. No era un rústic, era un home de cultura, un home refinat, o que tingués doncs, l'origen en un poblet, o que tingués un origen sense uns estudis, diguem, en una gran universitat, sinó això no va impedir que Verdaguer, pel seu compte, es fiqués en el punt àlgid de la creació literària. El cor de l'home és una mar, tot l'univers no l'ompliria. Són dos versos que resumeixen la necessitat d'infinit, d'eternitat que sent l'ésser humà i la incapacitat de trobar-lo en la Terra, en els àmbits en què ens movem. I que acaba amb aquell sospir d'amor, d'enyorança, de Griselda, de la seva estimada. Griselda mia, deixa'm plorar. I que doncs, són uns versos que semblen de rústic. Què tenen de rústic, aquests versos? El geni poètic preval, però d'una manera absoluta, amb la poesia de Verdaguer, o bé doncs, un altre poema, per dir-ne un, el poema Vora la mar, també, que és el cim d'un promontori que fa, és la meditació, diguem, gairebé metafísica sobre l'existència humana que doncs, recull Verdaguer en paraules que són del comú, que no són de cap elit, ni universitària, ni de lectors, sinó que són les paraules diàries del català. Jo penso que sense Verdaguer no estaria el català en el lloc que està, ni com a llengua, diguem, lèxic i sintàctic, sinó també com a cohesió d'una societat que és també, a més de societat, és un poble. Tots, en la pròpia llengua, som creadors de llengua, no som repetidors. Aprenem les llengües doncs, per transmissió familiar, però el domini d'una llengua, doncs, al mateix temps, comporta aquest afegitó de creativitat. En totes les llengües podem escriure versos, en qualsevol llengua, si és si és la pròpia, la nostra, doncs podem escriure amb més satisfacció, perquè és el jo més interior, el jo autèntic, el que s'expressa en aquella llengua. El so de les cançons de la Vellura, que amb veu melodiosa, tot fent rajar el fil de la filosa, solia refilar maimada mare. La Pomerola doncs, és una petita història que torna al seu país, després d'estar molts anys fora, i torna
a la casa de la masia on ell havia estat durant molt temps i descobreix que no troba el que ell s'esperava i troba un altre ambient. I tanmateix continua pensant que allò que havia fet és que havia passat per les masies i tal, allà continua, diguem, el senyal fort que tot allò perdura i que a desgrat que a la casa que va assisteix a com a la llar de foc cremen les branques de la pomerola, d'aquest arbre, que ell havia vist florir, continuen cremant-se, però que es cremen perquè tenen futur.